Començarem. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta sessió, que deu ser la quarta ja, si no m'equivoco, de lectures de textos traduïts. No ho hem fet expressament. Ahir vàrem tenir ple a l'Institut i es va presentar l'ortografia, entre altres coses, doncs, tot això que avui i ahir mateix ja les xarxes i algun diari digital en van plens, sobretot els diacrítics, els famosos diacrítics. No ho hem fet expressament que coincidís i per aclarir si no s'ha dit. El text de l'ortografia que pensem publicar, que la secció filològica enllestirà molt aviat i pensem publicar els primers mesos de l'any que ve, estarà penjat al web de l'Institut perquè tots els membres de la filològica o no que entenguin que han de fer alguna observació crítica positiva o no a l'ortografia, doncs, que ho puguin fer. De manera que els termes que es proposa canviar, que han sortit, pot ser que finalment no ho siguin, o pot ser que sí. Encara tenim un temps de coll. Jo amb això de la terminologia, de la filologia, de la lingüística, en sóc un llec, però en un llibre del qual parlaré ràpidament, que he publicat enguany, un dels textos es titula "Les llengües evolucionen com ho fan les espècies biològiques". Soc biòleg, de manera que sóc un convençut de l'evolució. Per tant, entenc perfectament que el llenguatge viu, el del carrer, inclús el de l'acadèmia, canviï i que de tant en tant hi hagi algú amb autoritat suficient, com és el cas de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Acadèmia de la Llengua, que digui que certes coses s'han de canviar. A tots ens costa molt canviar, sobretot si ho hem après de fa molts anys, com és el meu cas, però tot i així no podem anar, entenc, ara no estic dient la meva opinió, independentment de l'opinió dels experts, aquí com simple usuari de la llengua, que ha de canviar aquesta llengua amb la mesura que el parlar del carrer o el que sigui també canvia. Em toca a mi obrir aquesta lectura de textos traduïts, però resulta que jo tradueixo de fa molts anys, gairebé 50, però la traducció al català, doncs mal m'està dir-ho, però deu ser un 2-3% del total. Normalment tradueixo al castellà, però en el llibre aquest que esmento, que té aquest títol una mica críptic, de la saviesa combinada, que ha sortit ara, com a molts llibres meus sobre ciència, sobre medi ambient, acostumo a precedir els capítols, les seccions, amb textos que em sembla que són adients, textos d'altri, que em sembla que són adients per allò que vull parlar. En aquest cas concret, vaig trobar que un autor que ja no és entre nosaltres, ben conegut en un àmbit de la literatura de ficció, Isaac Asimov, que és molt conegut perquè va escriure ciència-ficció, però va escriure també sobre història, sobre religió, sobre una mica de tot. Penso que és l'autor més prolífic, té cap a 1.000 llibres, a part d'enciclopèdies publicades, això és realment extraordinari. Doncs un dels llibres, dels thriller que va publicar, passa en una facultat de química. Hi ha un crim que, doncs, no se sap ben bé si algun professor, algun becari, algun postdoc, algun estudiant l'ha pogut fer, i em va semblar que, a part de l'argument, del guió del llibre, que no, aquí no surt, però que alguns comentaris que es feien sobre la universitat, la recerca, el doctorat, amb aquest llibre que és dels 60 i pico, per tant ja té mig segle, eren molt adients per encapçalar algunes d'aquestes seccions, i és això el que us llegiré. Aprofito per dir que, bé, jo sóc Joan Domènec Ros, sóc el president de l'Institut, però seria bo que els que vinguin seguint
la llista que ja teniu establerta, que diguin també qui són, així els que venen després sabran quan els hi toca. Doncs bé, aquest thriller és, no em consta que s'hagi traduït, jo el vaig treure de l'anglès directament, és A Wave of Death, un aroma, un baf de mort, i els textos que us llegiré diuen el següent. Una universitat era part de la vida en el sentit que un remolí era part d'un riu. Els estudiants es trobaven en el corrent principal, arrossegats des de les rieres i rierols distants de la infància, el travessaven i després se n'anaven per seguir el riu més enllà. En Braid, que és un dels protagonistes de la novel·la, en Braid es quedava enrere en l'immutable remolí acadèmic i mentre ho feia els estudiants es feien més joves. Havien estat gairebé els iguals cronològics d'en Braid en els seus primers anys com a ajudant i la dignitat de la seva pròpia posició li pesava incòmodament. Ara, quants anys més tard, Déu meu, 17 anys, no li calia esforçar-se per la dignitat. Els estudiants la trobaven en la textura de la seva cara i en les venes de la seva mà. El consideraven un professor i li parlaven educadament. Això era exactament el que mereixia algú que es feia gran en un món de perpètua joventut. Un altre fragment. No hi havia paraules que poguessin arribar al jovent. No podries ensenyar mai a altres persones res que fos important. Les coses importants les havien d'aprendre per ells mateixos, gairebé sempre equivocant-se, de manera que les lliçons arribaven massa tard per ser profitoses. En aquest sentit, l'experiència era inútil. Era precisament allò que no es podia transmetre en una lliçó o una equació. Massa químics, un altre fragment també, massa químics viuen només en el present. Els matemàtics i els físics coneixen la història de la seva ciència perquè les noves troballes suplementen les antigues. En química, les noves troballes semblen substituir les antigues. Llavors, la tendència és oblidar les antigues i d'aquesta manera s'obliden moltes coses. Allò que és antic és la base d'allò que és nou. Allò que és nou no es pot entendre de manera dient sense allò que és vell. Un altre fragment encara, fixeu-vos que tracta de temes diferents, estan trets de capítols diferents del llibre. Després de tot, un professor podia veure fins a quedar estabornit cada nit. Podia impartir classes de manera vacil·lant i que ningú entengués. Podia banyar-se només per Quaresma. Podia ser insuportablement groller, intolerablement avorrit, intensivament odiós, i tot es perdonaria. Si era numerari, seria inamovible malgrat tot això. Però sempre hi havia dues palanques que el podrien fer fora, fos numerari o no. Una era la deslleialtat i l'altra era la depravació moral. I després unes reflexions sobre les tesis i els doctorants. És fàcil odiar el teu director de tesi. Ell va obtenir el seu doctorat, tu no. Ell reparteix els problemes, tu els treballes. Tu fas els teus experiments, ell encongeix les espatlles i en suggereix de nous. Tu tens teories, ell hi obre forats. Un director de tesi, si és bo, és la pesta de la vida dels seus estudiants. Un estudiant, si té una mica d'esperit, odia el seu director de tesi fins que més tard descobreix el gran bé que aquest assetjament li ha fet. És que potser suposes que els meus estudiants m'estimaven? Bé, no ho feren. Si ara ho recorden, poden pensar que sí, però llavors no m'estimaven. No era mort el que jo volia, era treball, i el vaig tenir. En la meva època, un doctorat te'l guanyaves. A un estudiant no se'l pagava per això. No hi ha res que desvalori més una troballa genuïna que haver-la fet per diners. Els meus estudiants treballaven fins a la mort per un doctorat i passaven gana per assolir-lo. I tot i així, n'hi havia alguns que no l'assolien. Però els que van tenir èxit tenen quelcom que sabien que no es podia comprar ni obtenir fent trampa. Calia trencar-se l'ànima per aconseguir-ho, i els pagava la pena. Tu vas llegir els articles que produïrem? Com suposes que es convertiran en clàssics? Perquè els vaig conduir. Jo hi era els diumenges, quan calia que hi fos, i per Déu també hi eren ells. Jo treballava tota la nit si calia que ho fes, i així, per Déu, ho feien ells. Bé, hi ha més textos, però no us vull avorrir. Una cosa que voldria esmentar, perquè sé que la taula rodona després doncs, em parlarà d'això, per primera vegada en una reedició d'una traducció meva de fa alguns anys, junt amb el títol
és en castellà, malgrat que el text del títol podia ser en català, figura el nom del traductor, que és una de les coses que voleu reclamar i que rarament, no sé si aquest és una flor al desert o ja comença a ser una cosa comuna. Res més, moltes gràcies. Voldria demanar a la primera de les persones que han de... que no tinc la llista aquí, és la Maria Àngela. Sí, molt bé, doncs endavant. Bona tarda. Maria Àngela Vilallonga, vicepresidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Llegiré uns poemes del recull de poemes francesos de Rilke, que vaig traduir ja fa temps. Aquest es diu Retrat interior, porta títol, que no tots en porten. No són pas records els que en mi et mantenen. Tu tampoc no ets meva per la força d'un vell desig. El que et fa present és l'amarrada ardent que una tendresa lenta descriu en la meva pròpia sang. No tinc necessitat de veure't aparèixer. N'he tingut prou amb néixer per perdre't una mica menys. Aquesta altra no porta títol, però és del recull o de l'apartat dels quartets del Valer. Veus allà dalt les pastures dels àngels entre els negres abets? Quasi celestes, d'una llum estranya, semblen més que lluny. Però a la clara vall i fins a les crestes, quin tresor aeri! Tot el que flota a l'aire i s'hi reflecteix entrarà en el teu vi. I aquest és del llibre de les roses. Et veig, rosa, llibre entreobert que conté tantes pàgines de felicitat detallada que no es llegiran mai. Llibre mac que s'obre el vent i que pot ser llegit a ulls clucs, d'on les papallones en surten confoses per haver tingut les mateixes idees. I el darrer, que és del recull dels quartets del Valer també. En comptes d'evadir-se, aquest país s'acorda amb ell mateix. Així és dolç i extrem, amenaçat i salvat. Es dedica amb fervor a aquest cel que l'inspira. Excita el seu vent i atreu per ell la més nova frescor d'aquesta inèdita llum ultramuntana. L'horitzó que dubta li arriba a salts. I no miro ningú. Però felicito a l'Anna Casasses pel premi a la trajectòria. Gràcies. Bona tarda, soc Ronald Pupo, professor de traducció a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i us llegiré una traducció del català a l'anglès, que és normalment la traducció que faig, que trobareu el català, el trobareu el cant primer de Canigó, de Jacint Verdaguer. Aquest és el Mount Canigó, que traducció meva, que va sortir ara, encara no fa un any, que molt amablement van publicar Edicions Barcino conjuntament amb Thamases a Anglaterra. El text és el nom en català, el títol en català és el Ram Sant Joanenc, i en anglès, a St. John's Bouquet. Potser s'hauria d'explicar que una noia del Pirineu la visita un fallaire un dia i resulta que aquest fallaire és el diable.
disfressat, i protegir, ja veurem, bueno, per protegir-se del diable, llavors posa un ram a la seva, a la porta de casa seva. I així Verdaguer ens explica per què les noies posen un ram al portal de casa seva per protegir-se del diable. Come, listen, my lads, and I'll tell you a tale of yore, and how it befell that on Midsummer's Day the maids of the Pyrenees fetch a bouquet for their door. There once lived a Pyrenees maiden of old, so it said, with eyes that shone blue beneath eyebrows of gold, her face beaming bright with each rose glowing red. A monger of flints, who'd gone out for a walk, oh my, came strutting his wing to her just like a hawk to a dove. And this splinter, it seems, was now stuck in her eye. On rising the morning of Midsummer's Day, this dove to the river in search of some good makes her way, and gathers up wildflowers in a bouquet for her love. She takes St. John's wort and some scented herbs too, nothing more, and twines them together so when she's through, she's fashioned a cross she sets out in full view on her door. When later that morning her lover appears for a visit, he stops as if suddenly struck by some fear. Inside, she inquires, "Nothing's the matter, dear, is it?" "It's just that I can't figure out what it's for, sweet honey, this frightful arrangement of flowers on your door." "You mean you're afraid of some flowers? What for?" "Funny, it's the shape I'm not keen on, like some sort of reel, I guess." "It isn't a reel, it's a cross, can't you see? But why in the world should a cross make you feel?" "Unless, yes, turtle dove, some might say I was, well, high placed. But then, though I hadn't quite thought you could tell, things didn't work out as I planned, and I fell from grace. So now I'm in charge of alternative lifestyles instead. Were it not for this posy, you'd be my new wife, with an excellent view of the brimstony miles round my bed. And since that fine day, from the Bay of Biscay to the shore stretching brightly by roses, on Midsummer Day, maids of the Pyrenees fetch a bouquet for their door." Muchas gracias. Deixeu-me interrompre per recordar que aquesta edició, aquesta publicació, ha estat premiada. Ell no ho ha dit, però val la pena d'esmentar-ho, eh que sí? Bona tarda, som l'Ana Albert, vocal de l'ELP per Eivissa Formentera i poeta. Llegiré alguns poemes del llibre de la Terra Santa, del de Merini, el primer llibre traduït en català per Editorial Arrela, que sí que ha posat el nom de la persona que ha traduït a la portada. Manicomio e parola sai più grande dell'oscura voragine del sogno, eppur veniva qualche volta al tempo filamento d'azzurro o una canzone lontana di Usignolo, che o si schiudeva la tua bocca mordendo nell'azzurro la menzogna feroce della vita. O una mano impietosa di malato saliva piano sulla tua finestra sillabando il tuo nome e finalmente, sciolto il numero immondo, ritrovavi tutta la serietà della tua vita. Bé, el que fa el de Merini en aquest llibre és una troballa, diguem-ne, que és aparellar, acoblar la metàfora de l'experiència manicomial al món bíblic. Manicomi és paraula prou més gran que les fosques voràgines del somni, i tot i així arribaven al seu temps un bri d'atzur o una cançó llunyana de Rossinyol, o s'entreobria la teva boca tot mossegant dins del blau la ferotge mentida de la vida, o una mà despietada de malalt s'enfilava a poc per la teva finestra sil·labejant el teu nom, i per fi, alliberat el número immun, retrobaves la completa seriositat de la teva vida.
El manicomi és una gran caixa de ressonància en què el deliri esdevé eco. L'anonimat mesura. El manicomi és el món, Sinaí, maleït, del qual tu reps les taules d'una llei per als homes ignorada. Els poemes més vells s'escriuen sobre les pedres amb els genolls nafrats i les ments esmolades de misteri. Els poemes més vells s'escriuen davant d'un altar buit, assajats per escarcellers de la divina follia. Així, com a boja criminal que ets, dictes els teus versos a la humanitat, els versos de l'alliberament i les bíbliques profecies, i ets germà de Jonàs. Més a la terra promesa, on germinen les pomes d'or i l'arbre del coneixement, Déu mai no va davallar ni tampoc et va maleir. Però tu sí que maleeixes, hora rere hora, el teu cant, perquè has baixat els llims on aspires l'amargor d'una supervivència negada. I aquest que es titula Terra Santa. Vaig conèixer Jericó, també vaig tenir la meva Palestina. Els murs del manicomi eren els murs de Jericó i un estany d'aigües pútrides ens va batejar tots. Allà dins érem hebreus i els fariseus ens trobaven amunt, i també hi havia el Messies barrejat entre la gent, un boig que cridava al cel tot el seu amor per Déu. Tots plegats érem un ramat d'ascetes, érem com els ocells, i de tant en tant una fosca xarxa ens empresonava, però ens encaminava envers la cega. Ens rentaren i ens sepultaren, fèiem olor d'encens, i després, quan estimàvem, ens clavaven els electroxocs perquè deien que un boig no pot estimar ningú. Més, un dia de dins la tomba, també jo em vaig despertar de nou, i també com Jesús vaig tenir la meva resurrecció, però no vaig ascendir als cels. Vaig davallar els llims des d'on contemplo esbaleïda les murades de la Jericó antiga. Moltes gràcies. Bona tarda, jo sóc la Marta Prunés Bosch, sóc professora de llengua catalana en un institut i també m'he dedicat esporàdicament a la traducció, sobretot he traduït obres de teatre del francès al català. Ara us llegiré un fragment d'una obra de teatre que porta per títol La dona com a camp de batalla, o del sexe de la dona com a camp de batalla a la guerra de Bòsnia, escrita pel dramaturg romanès Matei Bichnyk. Un dramaturg que es va exiliar a París a l'època de Ceausescu, quan Ceausescu era el dictador de Romania, i que actualment escriu tant en romanès com en francès. Jo vaig traduir aquesta obra, doncs, com he dit, del francès al català. Ara llegiré un monòleg de la protagonista d'aquesta obra de teatre, que es diu Dorra. Dorra és una dona jove que ha estat violada pels serbis a la guerra de Bòsnia i que en aquest monòleg reflexiona sobre la cultura dels Balcans. Dorra. Els Balcans són així, un polvorí sentimental. Els Balcans sabem veure. Té, no ens hem vist des de fa 3 setmanes, fa molt, és insuportable. Anem a fer una copa i ens emborratxem fins ben entrada la matinada. Perquè als Balcans, quan són companys, no suportem que no ens hagin vist durant 3 setmanes. Tot pretext és bo per mamar fins a les 5 de la matinada. Fa una setmana que no ens veiem, oh, és massa. Anem a fer una copa. I beuen fins a mitjanit. Perquè la separació de 2 amics sigui tolerable, s'ha de beure una mica cada dia. Això sí, si es veu cada dia després de la feina, entre les 6 i les 10 del vespre, anirà bé. Es pot tornar a casa tot seguit, passar un quart d'hora amb les criatures o amb la dona, que ella només sap fer criatures. Només sap escridassar el marit des que es planta a casa. És per això que ell torna tard i se'n va aviat. Al matí té ressaca. Llavors és el millor moment per increpar-lo. Al vespre no gosa dir-ho tot.
Al vespre l'home dels Balcans té un fort sentit de l'honor, i si ell aprem massa l'accelerador de l'escridassada, ell s'enfada i se serveix un altre got, o dos, o tres, perquè al vespre, després d'haver begut amb els companys, l'home dels Balcans tot d'una es torna desgraciat. Té l'ànima ferida. Les grans qüestions metafísiques comencen a perseguir-lo, a torturar-lo. Tu no hi entens d'història, nena. No, ella no entén res. No entén que el seu home estigui tocat per un esplint ancestral. No entén com és que ell es planteja de cop el sentit de l'existència. D'on venim? A on anem? Caram, el món no té sentit. Al vespre, després d'haver buidat algunes desenes d'ampolles de cervesa de mig litre amb els seus companys, l'home dels Balcans està desesperat a causa de la fragilitat semàntica del llenguatge. Orina i plora. Orina llàgrimes d'ansietat, de dolor axiològic, d'impotència de l'espècie humana davant el gran misteri còsmic. També vomita, però més tard, cap a les 3 de la matinada, quan el mal de cap l'agullona per culpa d'aquests cretins que fan la cervesa amb mal podrit. Perquè en el comerç només hi ha lladres i bandits. Per beure una bona cervesa cal que sigui estrangera. I així tot s'ha de comprovar que no s'hagin falsificat les etiquetes, perquè avui tots els productes estan falsificats. És per això que aquest país no se'n sortirà mai, perquè som uns lladres i uns falsificadors. Hem falsificat la nostra història, el futur. No tenim cap possibilitat, hem perdut l'últim tren. Som els pòtols d'Europa, Bòsnia. Som una nació de zingers. No sabem ni tan sols quin és el nostre origen. No hem sigut mai lliures, no hem tingut mai un veritable estat, no hem sigut mai independents i no sortirem del comunisme. El comunisme ens ha alterat fins a la medul·la. No hem... Buah! A les 3 de la matinada, l'home dels Balcans repenja el cap sobre el pit de la seva dona. En necessita l'escalfor. Que ella l'acariciï mentre ell vessa les llàgrimes d'una amargor cívica, transcendent, còsmica. Repenja el cap sobre el pit de la dona perquè tan càlid, tan dolç i acollidor li recorda la seva mare. Oh, la mare, l'únic ésser al món que l'ha comprès, que l'ha estimat sempre, que sempre ha tingut confiança en ell. Busca en els braços de la dona que el renya el niu reconfortant que tenia als braços de la mare. I té l'ànima ferida perquè no ha tornat a veure la mare des del casament de la seva germana, perquè la mare ha envellit i és lluny, i és morta des de fa 2 anys, perquè fa 10 anys que la mare és morta, perquè el va deixar quan ell tenia tan sols 5 anys. T'adones de quina infantesa he tingut? Privat de l'amor maternal des de l'edat de 5 anys? Te n'adones? No captes res, dona, te n'enfums. El que vols és que porti el sou quan em paguen i veure'm tancat a casa. Sí, a les 3 de la matinada, l'home dels Balcans és un ésser fràgil que s'ha de tractar amb miraments, costi el que costi. Si no, la seva ànima pot trencar-se en 1000 bocins. Però se'l pot esbroncar més tard, quan s'aixeca per anar a la feina, entre les 7 i les 8, quan s'afaita a poc davant d'un mirall en què no es reconeix, la dona a la fi li pot dir: «Mira't, no es diria que ets tu. Fins i tot tu mateix no t'hi coneixes. Mira l'estat en què estàs, mira com vas venir, la camisa, el pantaló descosit, aquestes taques. Per què em fas això, a mi i a les criatures? Ets tu que te n'enfums. Per què ens fas això?» Li ha costat de respondre amb la ressaca que té. No dirà mot. Es quedarà en la seva nebulosa com en una bombolla que el separa del món exterior. Tot seguit beu un cafè negre, molt negre i fort, el menjar no li baixa. I se n'anirà de seguida cap a la feina sense badar boca, sense haver-se mirat la dona i no gaire els nens. Terriblement incòmode en la camisa neta i acabada de planxar que ella li obliga a posar-se. Aquesta camisa polida que portarà durant tot el dia serà com un retret silenciós que ella li ha enganxat a la pell. Difícil de dur, impossible d'oblidar. Una mena de gàbia que li recorda cada moviment, que és un presoner de per vida i que té diferents boques per alimentar, inclosa la seva. Gràcies. Moltes gràcies. Ara ha de llegir en Josep Vidal. Bona tarda. Soc Josep Anton Vidal i, per dir-ho així ras i curt, soc ningú i m'entretinc de tant en tant amb el cant de les sirenes.
llegiré un poema de Paul Valéry. Forma part d'un volum que es publicarà, suposo, pròximament. El bosc amic. Hem pensat, tu i jo ens sem, les cures, resseguint els camins, ens hem pres l'un a l'altre les mans, sense un mot, entre les flors obscures. Caminàvem com dos que s'estimen sols, en la nit verda de les prades. Compartíem aquest fruit de fades, la lluna amiga dels impossibles, i després hem mort damunt la molsa, sols, ben lluny, entremig l'ombra dolça d'aquest bosc íntim i remorós. I allà dalt, en la llum feta incendi, hem sentit que ploràvem tots dos. Oh, estimat company meu de silenci. I ara llegiré tres sonets de Vinícius de Moraes. El sonet d'intimitat. Són més blaves que mai les tardes a la Hisenda. Surto de tant en tant, travesso els prats i els marges mastegant un bri d'herba, el pit nu, descordada de la camisa irreal de 3 anys endarrere. Segueixo el riu pel gual de canals renoeres fins a la font frescal per beure-hi un raig d'aigua. I si trobo la porpra d'un amor en un marge, passo escopint-ne el suc sangonós per la pleta. I m'hi estic respirant l'olor bona dels fems, amb les vaques i els bous que em miren sense recel. I si se sent de sobte borbollar una pixada, i amb complicitat muda s'entenen les mirades, iguals tots, animals, sense un borró de dubte, pixem alhora junts en un festeig d'escuma. Sonet de la separació. Sobtadament, del riure es feu el plany, silenciós i blanc com una broma, i es feu l'escuma de les boques foses i de les mans obertes fou l'espant. De sobte, de la calma fou el vent, que dels ulls apagà l'última flama, i es feu la passió, pressentiment, i de l'instant quiet es feu el drama. Sobtadament, així, sobtadament, es feu tristesa aquell qui fora amant, i solitud el que fou satisfet. L'amic proper esdevingué distant. Es feu la vida una aventura errant, sobtadament, així, sobtadament. I finalment, el sonet de l'hora final. És així com serà, amiga. Un dia, mentre junts contemplem com ve la fosca, sentirem sobtadament el rostre, el vest lleuger d'una gèlida brisa. Silenciosament em miraràs i et miraré també amb melangia, i partirem ebris de poesia cap al clos de tenebra obert davant, i en travessar les portes del secret serenament diré: no temis res. I tu em diràs tranquil·la: sigues fort. I igual com dos antics enamorats, nocturnalment entristits i enllaçats, entrarem junts als jardins de la mort. Montserrat Franquesa. Bona tarda, sóc la Montserrat Franquesa, professora a la Facultat de Traducció de la Universitat Autònoma de Barcelona.
i també professora d'institut. He traduït del grec modern amb en Joaquim Gestí, però la meva darrera traducció és aquesta novel·la que ha estat nominada ara pel Premi de Literatura Infantil i Juvenil a Frankfurt. Ara anem per la segona edició ja, i ho he portat perquè tota la qüestió de la immigració econòmica i dels refugiats no només és el tema d'aquesta novel·la, sinó que el tenim cada dia als diaris, i penso que en el nostre jovent, de tants anys als instituts i que els hi costa tant de llegir, estic fent la prova, quan llegeixen aquest llibre, no només un llibre d'aventures, sinó que els fa reflexionar sobre el present més immediat i el món que els deixarem, els estem deixant. I us he triat tres petits fragments. La traducció és de l'alemany, en aquest cas. Die Reinhardt és un periodista que ell ha estat a Mèxic fent aquell tren de la muerte, de tots els nanos que surten de Guatemala i volen anar fins als Estats Units. És com una road movie, que té molt ritme, i alhora té tot el rerefons de la migració econòmica. Per tant, us llegiré tres petits fragments. Diu... Són a dalt del tren i hi ha hagut una batuda policial. La policia ha parat el tren i ell diu: m'enfonso amb cura en el meu amagatall, el més enrere que puc i m'arrauleixo. Continuo sentint les passes a sobre, molta estona, em sembla una eternitat, fins que al final tot torna a estar més tranquil. Continuo on soc, no m'atreveixo a moure'm, encara que em comença a fer mal tot. Al cap d'una estona se sent un xiulet fort, el tren arrenca i el viatge continua. Respiro fondo, m'incorporo i recolzo el cap contra la paret del vagó. Em trobo malament, el soroll dels cops i dels trets em ressona a l'oïda. Sí, a Tajumulco havia sentit històries sobre el que pots trobar a Mèxic, però no me les havia creudes mai. El discurs del Fernando també em va semblar exagerat. Ara sé que tot és exacte, cada maleït detall és verídic. Per què no ens deixen anar on volem? Encara tinc la veu de l'Àngel al cap. Exacte, per què? Per què ens persegueixen com si fóssim criminals perillosos? No volem parts res d'ells, només volem travessar el seu país, de camí cap on són els nostres pares. Tanco els ulls i procuro no pensar-hi més. Aquesta vegada trigo més estona fins que no m'atreveixo a sortir. El Fernando ja hi és, i a poc van sortint també tots els altres. No sé què han captat el que ha passat. No queda gaire gent asseguda als altres vagons. Només els que s'han pogut amagar, com nosaltres, i potser uns quants que han saltat i han tornat a pujar després. El Fernando llença el tros de fusta contra els matolls i renega. Merda, carall, n'han enxampat molts. I encara sort que el nostre poli, que el poli del nostre vagó era sec, si no, ja hauria acabat el viatge. Estem en silenci una bona estona. Heu sentit els tres? Pregunta la Jazz. Ningú no respon. Esclar que tots els hem sentit. Segurament ha estat el moment en el qual cadascú de nosaltres ha comprès que aquí a Mèxic ho podem perdre tot, fins i tot la vida. La pregunta no és on serem d'aquí unes setmanes, o si haurem arribat al nostre objectiu o no. La pregunta és si encara hi serem. Tenen dret a disparar-nos? Pregunta l'Àngel. Esclar que no, diu el Fernando, en un to sinistre. Només els permet disparar si se senten amenaçats. Però no es tracta del que poden fer, sinó del que fan. I què els pot passar si es carreguen algú de nosaltres? Res. Som indocumentados. Gent sense papers. En realitat no existim. Riu amb la veu ronca. Si un ladinya aquí, no s'encanta mai més ni gall ni gallina. Mala sort. I tot continua com si no hagués passat res. Dalt del tren els hi passen moltes aventures, la migra també els deté, cauen a mans d'uns narcos, és a dir, és una road movie molt trepidant. Hi ha una estona que el para el tren i han de baixar a veure si aconsegueixen menjar. El Fernando els aconsella, que és el més gran de la colla, i ha intentat fer aquest viatge diverses vegades. Diu, el Fernando encara té més consells a mi, però només l'escolta mitges. Vingiu cap a un costat, veure els carrers que porten a la ciutat, més enllà del magatzem, a l'altre costat de la via. Són cases amb roba estesa per entremig, nens jugants a les voreres, gossos sols pel carrer, i una plaça amb arbres i bancs amb gent asseguda. S'assembla molt a casa meva. En realitat, és igual. Tret que ara sóc, de cop i volta, un estranger. I per què? No hi havia pensat mai, però realment és molt rar.
d'on treu la gent el dret a dir-me que sóc un estranger? No sóc d'aquí i per això me n'hauria d'anar al lloc d'on vinc? Per quina raó algú pot dir que un país és seu? Va. Soc la Montse Llans, editora a Eumo Editorial i en aquests moments presidenta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Dec ser l'única que no sé traduir, tot i que m'agradaria. En tot cas, quan em van convidar a participar, de seguida vaig pensar que havia de llegir Segimon Serrallonga per tot el que ens havia ensenyat com a professor a l'Escola de Mestres, tant de llengua com de literatura, i amb aquests fragments que us llegiré de les noces del cel i l'infern, que ell havia editat en el seu moment amb un altre editorial, però que l'any fa un temps vam recuperar a la col·lecció Jardins de Samarcanda, capitanejada per en Víctor Sunyol i en Toni Clapés, i que com a bons editors sempre fan costar el traductor a la coberta. Així doncs, us llegiré dos fragments d'aquestes noces, un que és un fragment d'una fantasia memorable i uns quants proverbis de l'infern. En una impremta de l'infern i vam veure el procediment que s'usa per transmetre el coneixement de generació en generació. A la primera cambra hi havia un home drac que escombrava la brossa de la boca d'una cova. A dins, una colla de dracs l'anaven enfundint. A la segona cambra hi havia una vibra que s'enrotllava per la roca i la cova i d'altres que la guarnien d'or argent i pedres precioses. A la tercera cambra hi havia una àguila amb ales i plomes d'aire que feia infinit l'interior de la cova i al voltant munions d'homes àguila que vestien palaus al cim de les cingleres immenses. A la quarta cambra hi havia lleons de foc aflamat que furiejaven en ronda i fonien els metalls en fluids vivents. A la cinquena cambra hi havia formes innominades que tiraven els metalls als espais. Allí eren recollits per homes que ocupaven la cambra sisena, prenien la forma de llibres i eren arrenglerats. I uns quants proverbis de l'infern. El temps de la sembra aprèn, a la collita ensenya, a l'hivern regala't. La prudència és una vella i lletja fadrina rica festejada per la impotència. Qui desitja i no fa, cria pestilència. Un ximple no veu pas el mateix arbre que un savi. La cara que no fa claror no serà mai cap astre. L'eternitat està enamorada dels productes del temps. La bladeria és el mantel de la malícia. El beneit que somriu satisfet d'ell mateix i el beneit malcarat que rufa les celles s'han de prendre tots dos per savis perquè puguin fer de garrot. El que ara s'ha demostrat abans ja va ser imaginat. Estigues sempre a punt de dir el que penses i l'home baix t'esquivarà. Al matí pensa, a migdia fes, al vespre menja, a la nit dorm. Espera en verí de l'aigua aturada. El pomer no demana mai el faig com ha de créixer, ni el lleó al cavall com ha d'atrapar la presa. La veritat no podrà mai ser dita de manera que sigui compresa i no sigui creguda, prou o massa. En Quim Gestí. Bé, bona tarda, em toca a mi acabar. Som el Quim Gestí, estic aquí en traductor de Torcimany, sempre que em deixen els alumnes de secundària, els professors de secundària de grec antic, i jo em vull afegir a aquest acte i em vull afegir a aquesta mena de dèria de la traducció de Yanis Ritsos que s'està produint recentment el traductor i amic i company Eusebi Llensa ha publicat a les llibres de la Geminada una magnífica traducció, repeticions de Yanis Ritsos. Joan Casas, de l'Institut del Teatre, també segueix amb els seus monòlegs, i jo
Vull afegir-me aquest homenatge o aquesta revisió com Ritsos, malauradament bastant poc traduït i bastant oblidat, un dels grans tres poetes grecs, juntament amb a part de Cavafis, lògicament, Odisseas Elitis, Seferis i ell mateix. I aleshores, l'any 1974, Ritsos, quan ja havia caigut la dictadura dels coronels, ell havia estat a l'exili durant anys, i com que tenia un càncer el van deixar anar a la seva casa familiar de Samos, estava en arrest domiciliari, i aleshores, l'any 74, amb la caiguda dels coronels, escriu els 12 poemes per a Cavafis. Cavafis, durant la dictadura dels coronels, va ser pràcticament prohibit a Grècia per la qüestió de l'homosexualitat del poeta, però ningú va poder evitar que Cavafis fos i serà i continuarà sent el gran poeta de la Grècia moderna i per tant l'inspirador de tants i tants autors. Aleshores, agafant-se en el món tancat i clos de la ciutat d'Alexandria, Ritsos escriu 12 poemes dedicats a l'autor, jo us en deixaré 3. El primer diu L'espai del poeta. L'escriptori negre, cisellat, els dos canelobres de plata, la pipa vermella, seu quasi invisible a la butaca, sempre d'esquenes a la finestra. Darrere les ulleres enormes i circumspectes, observa el seu interlocutor sota una llum encegadora, amagat en les paraules, en la història, en els seus personatges, distants, invulnerables, concentrant l'atenció de la resta amb els delicats reflexos d'un safir que du al dit. I ell, conscient, assaboreix les frases mentre els jovenets capsigranys s'humitegen els llavis amb la llengua plens d'admiració. I ell, murri, insadullable, carnal, el gran infal·lible, enmig d'un sí i d'un no, del desig i del penediment, oscil·la com una balança en mans del Déu, mentre la llum de la finestra dibuixa, darrere del seu cap, una corona de perdó i de santedat. Si no és absolució la poesia, murmurar per dins, aleshores no podem esperar pietat d'enlloc. L'altre diu Capvespre. El coneixes, aquell moment del capvespre d'estiu, dins la cambra tancada, un minúscul raig rosat travessant l'empostissat del sostre, i el poema inacabat sobre la taula, tot just un parell de versos, la promesa mancada d'un viatge extraordinari, d'una certa llibertat, d'una autarquia, d'una relativa, naturalment, immortalitat. A fora, al carrer, la crida de la nit, les ombres etèries de déus, d'homes, de bicicletes, quan s'atura la feina a l'obra i els joves operaris, amb les eines, amb els cabells mullats, vigorosos, amb algunes taques de cal a la roba gastada, es perden en l'apoteosi de les boires del capvespre. 8 cops crucials al rellotge de paret dalt de l'escala, al llarg de tot el passadís, cops implacables d'un martell imperiós amagat darrere el vidre enfosquit i al mateix temps el secular soroll d'aquelles claus que mai no aconseguia esbrinar si obrien o tancaven. I per acabar, In Memoriam, després de la mort del poeta, representaria, diu, molts els reivindicaven, s'hi barallaven al voltant, potser també a causa del seu vestit, estrany vestit, solemne, imponent, amb una certa gràcia, tanmateix, amb un cert aire, com aquells esplèndids dels déus quan tractaven amb humans, disfressats, i mentre parlaven de coses normals, en una llengua normal, tot d'una un plec del seu vestit s'inflamava per l'alè de l'infinit o del més allà, segons expliquen. S'hi barallaven, doncs, i ell, què hi podia fer? Li esquinçaren els vestits i la roba interior, fins i tot li van arrencar el cinturó. Restà un simple mortal nu, en posició avergonyida. Tots el van abandonar i exactament allí es tornà de marbre. Anys després, en aquell indret, van descobrir una brillant estàtua, nua, orgullosa, elevada, de marbre del Pandèlic, l'etern adolescent autocastigat, així l'anomenaren. La van tapar amb un llarg canamàs i preparaven una celebració insòlita per descobrir-la en públic. Moltes gràcies. Etcètera, a mans de la traducció en general, que malgrat que avui és un divendres a la tarda,
Almenys sí que fa bo i és molt agradable de ser aquí. L'any passat ens va acompanyar la pluja i vam haver de fer en un lloc tancat, també molt maco, però és veritat que aquí és molt més agradable. Avui és un dia d'aquests mig festiu, mig reivindicatiu. Sempre el Dia Internacional de la Traducció té aquest to de reivindicació, tot i que el que fem els traductors en realitat és sortir a celebrar amb alegria que som traductors i que ens agrada la feina i l'ofici que fem. L'Anna em mira amb cara de satisfacció, de dir, sí, i tant. Doncs a part d'això, avui, a més, aquest to de reivindicació encara és una mica més marcat perquè presentarem en públic un manifest que segurament la majoria dels que sou aquí ja el coneixeu, perquè des del mes de juny, em sembla que va començar a córrer, doncs ha anat circulant i ara mateix doncs ja podem dir amb alegria que tenim més de 1.700 adhesions a aquest manifest per la visibilitat dels traductors literaris. Però abans volia afegir, no un manifest, però sí una petita nota de condemna que juntament hem fet amb el PEN català, i és en record de l'Adek Mille Alpay, que és aquesta traductora turca que ara mateix està empresonada injustament. Llegiré la nota i després ja sí que passarem a la lectura pública del manifest. Adek Mille Alpay, llicenciada per la Universitat d'Ankara i doctora per la Universitat de París a Nanterre, ha traduït nombroses obres del turc, principalment del francès. Ha dedicat gran part dels seus esforços a millorar la qualitat del turc escrit amb nombrosos llibres publicats sobre aquest tema. També ha treballat com a editora de diverses publicacions periòdiques i ha col·laborat regularment en la premsa escrita del país. Ferma defensora de la llibertat d'expressió, ha demanat públicament la pau entre Turquia i el PKK, el Partit dels Treballadors del Kurdistan. Ha estat membre de la junta assessora del diari Prokurd Özgür Gündem, un càrrec simbòlic per mostrar el seu suport a la llibertat d'expressió, fins que el diari va ser clausurat temporalment el 16 d'agost. El 31 d'agost del 2016 va ser acusada i detinguda per pertinença a un grup terrorista armat, només per la seva relació amb el diari Prokurd, i ara està pendent que es faci el judici. L'Associació de Traductors de Turquia, de la qual forma part el PAI, així com les diferents associacions de traductors i escriptors, denunciem aquest empresonament injust i exigim el seu alliberament immediat. Doncs res, fins aquí el record, un record de suport, malgrat que avui és un dia de celebració i de reivindicació més de condicions laborals, tampoc no podem oblidar doncs, que malauradament ja el món no és un lloc tan just com ens agradaria a tots que fos. I ara sí, llegiré, us demano permís per llegir, potser ja el coneixeu, ja sabeu el que demanem. De fet, això és gairebé un acte teatral, perquè en realitat el que demanem amb aquest manifest no és una cosa tan estranya, és una cosa tan normal com que se'ns reconegui la condició o la categoria d'autors en les obres que traduïm. Els traductors també tenim drets d'autor, som autors també de les obres que traduïm, i l'única cosa que demanem és que els nostres noms no surtin només als crèdits dels llibres, sinó també a les cobertes. I a més també fem una crida als periodistes culturals d'aquest país perquè cada vegada que ressenyin, no només de premsa escrita sinó també de mitjans audiovisuals, cada vegada que ressenyin o que parlin, encara que sigui 5 minuts, d'una obra traduïda, facin el favor d'indicar, de donar una dada tan fonamental, fins i tot més fonamental que el nombre de pàgines, com és el nom del traductor o de la traductora. Per tant,
un cop més, després d'haver-lo llegit, el sentireu com si fos una petita obra literària. Per cert, aprofito la vinentesa també per agrair a en Jordi Cussà, que va ser qui va fer la proposta inicial i qui és l'autor també del primer esborrany d'aquest manifest. Els professionals de la traducció literària som una espècie opaca. Som artesans creatius anònims amb un reconeixement públic baix o molt baix, sobretot tenint en compte que l'èxit i la bona recepció d'una obra estrangera depenen de la qualitat no tan sols de l'original, sinó també de la traducció. Aquesta característica, paradoxalment tan evident, podria canviar amb la col·laboració senzilla i gratuïta de les editorials i dels mitjans de comunicació. Si les unes es comprometessin a estampar el nom del traductor a la coberta dels llibres i a fer-lo constar en totes les fitxes dels seus webs, i els altres es decidissin a fer aparèixer sistemàticament el nom del traductor en cadascuna de les ressenyes o crítiques que publiquessin. Per tot això, els sotassignats, traductors, escriptors, llibreters, bibliotecaris i lectors en general, demanem als editors i als professionals de la comunicació que s'impliquin activament en el propòsit de fer visible la feina dels traductors, fent constar el nom de l'autor de la traducció darrere el nom de l'autor de l'original, tal com recomana el Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris. Fins aquí el manifest. També agraïm moltíssim la bona recepció que ha tingut i tota la quantitat de gent que ja s'hi ha adherit. La llista completa es podrà llegir en el web de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i a partir de potser d'aquí un mitja hora segurament ja sortirà publicada també en el Núvol, just després del text del manifest que es va publicar tot sencer ahir en aquest mitjà. A banda d'això, també volíem donar, avui és un dia també de celebració però també d'agraïments, i volíem agrair també als editors que ho estan fent bé, perquè sempre sembla que aquests manifestos només es tracta de picar la cresta a qui no ho fa bé, i no, evidentment els manifestos hi són perquè hi ha gent que encara no ho fa bé, però també hem de destacar que hi ha molts editors que ho estan fent bé, i parlo per exemple dels editors que formen part del grup de Llegint Català, per exemple. Hi ha molts petits editors, petites editorials que ho estan fent molt bé, que no només posen els noms dels traductors en les cobertes, sinó que també hi posen petites biografies dels traductors. També agraïment als periodistes que ens tenen en compte a l'hora de fer les ressenyes i que ens posen els noms en les fitxes, si més no en les fitxes. Després, si parlen o no parlen de la qualitat de la traducció, això ja és una altra, cosa. I ara tocarà l'acte final, que és una taula rodona. L'any passat vam fer un petit experiment que no sabíem com sortiria, que es deia teràpia de grup per traductors. Era un experiment perquè tampoc no teníem un programa gaire clar del que havíem de dir, no era una taula rodona tampoc gens erudita ni gens de savi, simplement érem 5 o 6 traductors que ens vam aplegar sense cap mena de vergonya davant del públic amb un micròfon i anàvem explicant les nostres batalletes. Va ser una sorpresa perquè al final va resultar que la gent ens escoltava, que s'ho passava bé, que reia, que somreia, i jo crec que ens en vam anar tots a casa bastant contents, satisfets i amb un somriure als llavis, que és ni més ni menys que el que ens proposem també avui d'aconseguir durant aquesta teràpia de traductors. Per tant, ara farem una mica allò que fan en el teatre, no? De col·locar de manera ajuda per col·locar les cadires dels companys i companyes que sortiran aquí, i començarem amb la teràpia de grup i anirem dient els noms dels que surtin. Ja us crido perquè us aneu preparant. Veig allà en Ronald Pupo, ja pots anar. Santa, la Maria Llopis, la Maria Iniesta, que encara no l'he vista, sí, és allà darrere,
l'Aurora Ballester, la Carolina Moreno, la Marta Marfany i en Jordi Cussà. Em sembla que no em deixo ningú. No, diria que no. Ah, sí, sí. Gràcies, Anna, per recordar-ho. El manifest queda obert i el podeu continuar signant, fent-lo córrer, perquè no s'atura, eh? Tenim més de 1.700 signatures, però encara continua. Bé, moltes gràcies per haver-vos deixat ensarronar per venir aquí a treure una mica, no, a estendre, no, els draps bruts tampoc, eh? Parlarem de coses, estarem aquí molt relaxats i parlarem una mica de diversos temes i alguna batalleta que pugui sortir. Tinc aquí la Carolina Moreno, que ha traduït, després et presentaràs tu, eh? Hauràs de, sí, cadascun de vosaltres haurà de dir: hola, sóc la Carolina Moreno i sóc traductora. Hola, llavors... Carolina. Jo aquí tenia una xuleta dels autors que heu traduït cadascú, no tots, però els que m'han semblat més rellevants. Tu has traduït autors com la Lina Anderson, Hjalmar Söderberg, ho dic bé? Justin Garner, Henning Mankell, Strindberg, Henrik Ibsen i Per Petersen, no? Que de fet és l'última obra que ha sortit ara. Molt bé. Al costat hi ha la Marta Marfany, que a més és un perfil que a mi m'interessava molt que pogués venir avui, perquè a més de traductora és correctora. I més d'un de nosaltres ha tingut el goig i el plaer de tenir una correctora com la Marta, perquè a més té totes les eines i l'experiència, doncs, per poder valorar bé la qualitat de la traducció i per poder suggerir amb molt de criteri. La Marta Marfany, que tradueix del francès, ha traduït autors importants de pes com el Jérôme Ferrari, que una obra que va guanyar el Goncourt, em sembla, David Fanquinó, Dai Sige, que és el de la modista xinesa, no? Best-seller, no? I Emmanuel Carrère, oi? Al costat, en Jordi Cussà, que segurament molts ja el coneixeu i ja sabeu que a més és un gran autor, un gran escriptor. Ha traduït uns quants best-sellers, ha traduït en John Boyne, el nen del pijama de ratlles, no? Chuck Palahniuk, en Lou Reed, John le Carré, Michael Crichton, Truman Capote, Donna Leon, me'n deixo uns quants, però més o menys, no? Al costat, l'Aurora Ballester, que tradueix de l'anglès i de l'italià i del francès també. I ha traduït autors com el Robert Galbraith, Elisa Puricelli, Elizabeth Laird, Mary Higgins Clark, Vikram Seth o Barbara Kingsolver.
Al costat del Ronald Pupo, que ja l'heu pogut veure abans llegint un fragment del seu premiat Canigó, que també és una figura que ens interessa molt perquè, és clar, fa el procés invers, no? I segurament ens pot donar una mica la visió, no, de des de fora com es veu, no, la traducció directa, no? La Maria Llopis, que tradueix també del francès i l'italià, i ha traduït Arnaldur Indridason, no? No sé si ho dic bé, o sí. Frederic Beigbeder, Irene Nemirovsky, i també és autora, és traductora de literatura juvenil, no? De fet, l'Aurora també ha traduït bastant, i en Jordi, literatura infantil i juvenil, que no és gens fàcil, com ja podeu veure pel gest que fa. I per exemple, entre d'altres, algun llibre del Jerónimo Stilton, no? Sembla que et caurà alguna pregunta sobre això. I ja per l'última, l'altra punta, s'ha deixat convèncer la Maria Iniesta, que ha traduït William Faulkner en Doctorow, uns quants llibres, no, de Doctorow, i Paul Harding també. Que et va agradar molt. Molt bé, doncs avui ens hem aplegat aquí en un dia crític. Jo venia cap aquí, no sabia si havia de treure el tema o no havia de treure el tema, a més en aquest marc, no? En aquest entorn. A partir d'ara, és clar, hem de fer, no? Se'ns gira feina perquè haurem de veure com ho fem això, no? Si l'adaptació com sí, representa que sí, que és definitiu. Vaja, no sé, jo les notícies que no? Sí, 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 sí. Sí, però vaja, un referèndum. Jo ara, per trencar el gel, us volia preguntar a tots quina és la feina més bèstia que us han encomanat mai? Ja és per començar, ja. Jo vaig dir que vaig acceptar quan em va dir pots venir a fer la teràpia, t'agradaria venir a fer la teràpia? Vaig encantar la vida perquè els traductors sempre han necessitat de fer teràpia, sobretot en grup, que és un treball molt solitari. I després venia cap aquí i pensava, però exactament on m'he ficat? És a dir, què em preguntarà en Jordi? I clar, quina és la feina més bèstia? Bèstia en quin sentit? En el sentit de feinada, de la més difícil, de la més pesada, la més, perquè clar, més bèstia pot ser en molts sentits, potser en el meu cas la més difícil, però és molt avorrit perquè no té gaire, diguem, no fa, no és cap guerra, diguem, ni cap batalla, però per mi les més difícils sempre han estat les que són un clàssic. Traduir Strindberg o traduir Ibsen, pues segurament són les més bèsties, en el sentit de que traduir un clàssic sempre implica moltes coses que no implica potser la literatura contemporània, el salt, no? El tipus de llenguatge, etc., és potser la més bèstia. Però si et parlo de, com a experiència, n'hi ha d'altres d'experiències, diguem, com a traducció, però que no tenen res a veure amb el llibre, sinó que tenen a veure amb tot el que envolta la traducció en si. Paper maleditor, calendaris, etc., coses d'aquestes. Ah, val, és aquest el que volies, ah, val. Doncs aquest em vaig trobar, em sembla que en Jordi, vaig haver de traduir una novel·la que vaig anar molt malament de temps, i vaig haver d'acabar traduint amb un traductor que anava traduint de l'anglès i jo anava corregint la traducció que ell feia de l'anglès al català, i va ser una mica bastant de bojos, però el més neuròtic de tot plegat va ser que l'escriptor suec, malgrat que la novel·la ja havia sortit feia un any, ens anava enviant a tots els traductors que estàvem tots traduint la mateixa novel·la a Europa llistes de correccions, però llistes vol dir de 20, 30, 40 correccions per capítol, que ens anava enviant una cada 15 dies. Deia, però aquesta novel·la està publicada, no hi ha en suec? I va ser un malson des d'aquest punt de vista. Amb això no m'hi he trobat mai més. Una novel·la que ja estava traduïda. I em feia anar enrere una altra vegada, cada vegada enviava una nova llista, esmenes del primer capítol. Dic, home, el primer capítol ja fa mesos que he traduït, torna enrere, és a dir, això va ser un malson total. Si era això, el bèstia anava per aquí, doncs aquest jo crec que és el més bèstia de tots.
compartit amb la traductora de l'anglès, que ens vam trobar en una trobada de traductors i també l'havia trobat, la Sara Tez, i vam compartir, vam fer teràpia ella i jo també, d'haver patit el mateix escriptor. Malauradament, aquestes pràctiques o aquests accidents són cada cop més freqüents, perquè és clar, a vegades es fan llançaments d'aquests internacionals, i a vegades també, perquè jo és que m'hi he trobat ara fa poc, un llibre que ja feia uns quants mesos que havia sortit a França, i ara tot just coincideix que es publicarà la traducció catalana aquí i a França el passen a butxaca. I aleshores l'autor ha aprofitat per esmenar un munt de coses que no li agradaven de la o alguna crítica que devia haver rebut. I llavors... Sí, no, amb tot el llibre corregit, sí. Sí, no, esclar, anar fent, sí, això atabala bastant, imagino. Marta, també a mi m'agradaria que no només pel tema de la traducció, sinó també de la correcció, perquè és clar, algú que no només tradueix sinó que també corregeix, i a vegades, no, suposo que la temptació d'intervenir, no? D'intervenir una mica més que no pas només corregir, deu ser gran, no, en alguns casos. Bueno, sí, però potser una mica al revés, perquè quan només corregia, perquè jo vaig començar sent correctora només, doncs potser m'atrevia més, però després quan jo vaig començar a traduir vaig entendre, bueno, que tots ho sabem, però fins que no t'hi poses no ho veus, no? Que realment el traductor, vull dir que allà hi ha dos autors, hi ha l'autor i hi ha una altra persona que ha fet la mateixa feina però en una altra llengua, i llavors que abans de corregir res, doncs m'ho miro molt més, potser que quan és un text d'autor. I això abans no ho feia, vull dir que si algú l'he corregit fa molts anys, doncs demano disculpes. Però vull dir que ara m'hi fixo més, vull dir, abans de fer una correcció i faig més suggeriments, que abans era més allò vermell, ah, vinga, i ara penso, no, mira tu bé, l'original, vull dir que això, he canviat una mica la manera de corregir, ara vist amb perspectiva. I la cosa més horrible, més bèstia que recordo és el primer llibre, que de fet me l'havien donat, bueno, era un traductor que anava tard de temps, que no havia entregat, i llavors em van dir, bueno, comença a corregir, anirem enviant capítols. I em van enviar el primer capítol i es veu que ho devia deixar, perquè no devia, i em van dir, per què no ho proves tu de traduir-lo? I llavors vaig dir, sí, però ho vaig passar molt malament, però bueno, al final va anar més o menys bé, va sortir bé, i aquest el recordo així. De fet, no el vull ni veure, no diré el títol ni res perquè no el aneu a mirar. Hola, bona tarda. Jo sóc la Carolina i sóc traductora. La més bèstia. La dificultat, quan m'agrada molt traduir Shakespeare, encara que no me n'hagin encarregat mai cap, i a vegades m'agafo a traduir-ne fragments i... No fa pas gaire, per exemple, vaig traduir trossos de Macbeth, i les cançons de les bruixes, que a més de matricades en versos molt curts, també són rimades, amb rimes bastant persistents, et pots arribar a parar boig, però absolutament boig, per intentar acostar-te una mica el que diu. A part d'això, en traduccions pagades i narratives, el més bèstia que jo recordi va ser el de Mutiny of the Bounty, del John Boyne, precisament, el Mutiny del Bounty, perquè fa un... Bé, jo no sé què fa exactament, però les... no ho sé, encara no ho sé, però sembla que es vulgui aproximar a un estil semblant, o que fa un eco de Dickens, actual, sí, però no gaire, o sigui... que recorda, té una ressonància clara a Dickens i als autors d'aquella època. I llavors en anglès ja sonava prou estrany, però bé, era més o menys comprensible, mentre que en català, almenys les primeres pàgines, quan ho veies traduït i ho llegies, deies, no s'entén res, i va ser molt mal xinat. Però bueno, al final ho vam resoldre. Hola. Bé, de bèsties jo trobo que això que ha explicat la Carolina no m'hi he trobat mai, però amb una traducció a quatre mans vaig patir molt, perquè el termini era molt bèstia, jo no hi crec gens, amb les traduccions de quatre mans, i estic molt en contra,
I això que em va trucar una companya que era fantàstica, que ens enviàvem no sé quants mails cada dia per intentar posar-nos d'acord amb criteris i tot, però sí, és un mal son en tots els sentits. I a més, clar, com que era un llibre d'aquests molt comercials, que havia de sortir en una data concreta i tot això, era una pressió afegida, això d'haver-ho de compartir amb algú altre i anar-se posant d'acord amb noms de personatges, moltes coses que després, clar, has de fer casar, no? I com a difícil, la Bíblia de l'Arbre del Verí de la Barbara Kingsolver, perquè són cinc veus femenines molt diferents, una de les quals és una noia que té hemiplegia i fa jocs de paraules, parla al revés, gira les frases, parla amb palíndroms, bé, no ho sé, ja us podeu imaginar, aquesta sola. Després sortia una mena de Barbie que anava molt bé quan tocava la Barbie perquè desengreixava, no? Jo pensava, ja surt la ximple aquesta, però que t'havies de posar dins del cervell d'un cap buit. I Déu-n'hi-do, llavors, com has de jugar amb el vocabulari. L'altra era una nena petita, de 5 anys, i clar, totes aquestes veus l'autora les brodava i clar, hi havia moments que sortia una veu d'una dona que fa una prosa poètica molt rica de vocabulari i tot, que hi havia dies que jo em volia morir traduint allò directament. Sort de la Barbie, que ho alegrava. I ja està. Ara, des del públic, el que hauríeu de fer és... T'entenem, Aurora, estem amb tu, tens el nostre suport. Jo volia puntualitzar una cosa, quan heu parlat ara de les traduccions a quatre mans, de fet, aquest va ser el tema que el tema central de l'últim seminari de traducció a Catalunya que vam fer a la primavera, i és clar, va quedar prou clar que hi havia dos tipus de traduccions a quatre mans, no? Les traduccions a quatre mans per necessitats d'urgència editorial, que suposo que són les que acaben sent un malson, i després unes altres, doncs, que són encàrrecs, doncs, que ja neixen també amb un tàndem de, a vegades tàndems que són consolidats, no? I en aquest cas, doncs, sí que de fet hi havia uns quants professionals de la traducció que formàvem tàndems ja de temps, i bé, doncs, va quedar clar, doncs, que sí que també és una pràctica, doncs, que si té un sentit, doncs, pot donar un resultat molt, molt bo. I ara amb en Ronald. Jo, per exemple, gairebé sempre col·laboro amb l'Anna Camps, que ella és professora d'anglès, de manera que ella en sap. Jo faig el que puc i no té res a veure amb traduir a quatre mans, perquè hi ha presses i aquests altres encàrrecs, que això tu ara que manes, això ho hauries de prohibir. Cal dir que d'entrada em dedico a la docència, no em guanyo les garrofes amb la traducció. Per tant, la traducció que faig és... No, vosaltres tampoc. Doncs és una activitat complementària, però que correspon molt bé amb la matèria de la docència meva. I cal dir també que el tipus de traducció a què em dedico no són novel·les, eh? Per tant, és un camp molt especialitzat, el que treballo, la traducció de poesia, i de poesia no precisament contemporània, que té, doncs, la seva... A mi m'ho passa molt bé fent-ho, però els que es dediquen a la traducció de la meravellosa novel·la catalana, com ara, doncs, la Marta Tenen o la Mara Faye Latham o el Pere Boix
o en John Getman, traductor de Baltasar Porcel. Segurament que podria donar una visió potser semblant al vostre. M'atreveixo a dir que les meves traduccions, doncs, de Maragall o de Verdaguer són, bàsicament, ho faig per anava a dir amor a l'art, potser més aviat per omplir buits, perquè trobo escandalós que no hi hagi, que no hi havia en llengua anglesa, doncs no hi havia un Verdaguer en anglès, un Maragall en anglès. És com si diria, com si diguéssim, no fos traduït al català en Milton, en Dante, Ariosto, no sé, Ariosto no sé si està traduït però en català, però la cosa, potser la cosa que més em va resultar, doncs, que vaig haver de reaccionar era quan jo volia, és que em vaig enamorar de Canigó, i llavors tenia des de l'any 95, i em va costar 20 anys de treball. Però quan cap a 2005 la Universitat de Editorial de la Universitat de Chicago, jo els vaig proposar, doncs, Canigó, i em van fer una contraproposta perquè deien que era massa arriscat publicar un sol poema llarg, Canigó, per un poeta desconegut. Per tant, em van fer la contraproposta de per què no fas una antologia per introduir un Verdaguer al públic angloparlant. I així ho vaig fer, i em va obligar, doncs, de ampliar el meu Verdaguer. Em va obligar a conèixer el Verdaguer, doncs, el gran poeta de Montserrat, de Barcelona, de Sant Francesc, i de les llegendes. Un Verdaguer que tenia francament era confessar que no era el Verdaguer que m'interessava més, el que m'interessava més era el Verdaguer de Canigó. Però ara puc dir amb franquesa que va ser una gran sort, perquè em va obligar de conèixer un Verdaguer amb molt més tota la gamma, d'haver estudiat tots els Verdaguers. Llavors crec que el resultat ha estat un Canigó més rodó, un producte més rodó, més bo, gràcies a haver-me conegut els altres Verdaguers. Sí, per aquí, per Premi de Catalanística, que, clar, vaig haver d'això, d'enfonsar-me, doncs, en Canigó, a l'índex anotat. És veritat, explico cada lloc, cada nom propi, cada topònim, des d'Estunes fins a, què sé jo, la Fó, tot ho explico, què és, perquè una cosa que penso que és que s'ha d'explicar, s'ha de contextualitzar, i això anava a dir, potser he deixat de dir, és que s'ha de contextualitzar l'obra desconegut, perquè si no, no serveix de res el text. Hi ha d'haver els elements paratextuals perquè pugui realment el lector conèixer aquesta obra i el seu context. Jo sí que sóc una traductora full time, o sigui, sóc un inconscient que intenta viure d'això, però bueno, fa 24 anys i em sembla que m'estic sortint. De moment no m'han desnonat, ni m'han dit res als bancs, ni res, o sigui que de moment anem prou bé. A veure, temes d'aquests, això que dieu, situacions una mica fortes, per dir, home, traduccions a 4 mans i fins a 12 mans n'he fet, 12, sí, va ser una mica molt bèstia. Una cosa molt bèstia, algú que els va deixar penjats l'última hora amb un bestseller i van repartir com si anessis a la carnisseria, tu quan pots fer, tu com pots fer, tu com pots fer, tu com pots fer, amb un cap de setmana. I llavors, bé, es veu que vam ser 6 o 7. I llavors hi ha un nom fictici, consta com a traductor,
però diguem els drets ens els han repartit entre els 7. Bé, això és un cas bastant, sí, molt bèstia. Però bé, jo el que us volia comentar és una cosa com més surrealista, que era una vegada, deu fer 2 o 3 anys, a casa, és on treballo. A veure, primer us volia una cosa, us volia agrair una cosa, perquè aquest dia t'ho va dir el Pau Vidal a la Setmana Lliure, que us agraïm molt als traductors que treballem a casa, us agraïm molt aquests perquè ens traieu a pasturar, com va dir ell, no? Perquè ens obligueu a treure'ns el pijama, perquè no sé si sabeu que hi ha un debat en els traductors de si treballem en pijama o sense pijama, no? O vestits, per fer, eh? No, no, a veure, o pijama o vestits, el Vilat, no, home, no, home, si ve el missatge queda una mica malament. No? Sí, llavors, però bueno, és allò que us agraïm perquè sortim i veiem gent i xerrem i no estem allà sols parlant nosaltres mateixos, vull dir, és una mica, els que treballeu a casa, no sé quants, vull dir, a vegades acabes parlant amb els peixos de la peixera, perquè no, és igual. Sí, bueno, és igual. Llavors, bueno, us volia explicar, estava a casa, això, no sé si en pijama o no en pijama, però em va trucar per telèfon o mòbil, senyor Llopis, sí, sí, digui'm, senyor Gran. Diu, soc l'arquebisbe a Barcelona. I jo, perdó? Que havia pensat que era una broma, perdoneu, eh? I, sí, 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 soc l'arquebisbe a Barcelona. Dic, perdó, és el senyor Martínez Sistac. Diu, sí, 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 sóc jo. I jo em vaig posar molt nerviosa perquè jo no he anat a monges i no sé com s'ha de tractar aquesta gent. Si se li ve dir senyoria, excel·lència, o és que no ho sé, no, no. Clar, i després vaig posar molt nerviosa, clar. Dius, què em truca el bisbe a mi, no? Què he fet? No m'he divorciat? Sí, sí, potser m'està perseguint. Però no sé què ha passat, què he fet. No, total, em volia encarregar una traducció on a l'editor Lluc l'havia donat el meu nom i m'havia trucat i, bueno, i ens vam posar d'acord de seguida. Després em va dir que coneixia el meu pare, que s'ha mort. I va dir, no, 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 meu pare és viu, gràcies a Déu. Va sortir un gràcies a Déu. Va sortir un gràcies a Déu molt, molt ben col·locat en aquell moment. I no, no, es confonia amb un tiet meu que havia sigut capellà i sí que pobret s'havia mort feien temps. No, no, era el meu tiet, el capellà, però ell el coneixia, clar, perquè havia sigut capellà, i era el Joan Llopis, que també era escriptor, però no, el meu pare, gràcies a Déu, li vaig dir, no, encara és viu, encara és viu. I no, no, ens hem posat bastant d'acord, molt bé, em va dir sobretot quan porti, perquè eren uns articles que ell havia escrit en castellà, els volia en català, i sobretot quan tinc un parell me'ls envia, perquè jo vull veure com queda, això, vull veure com queda. I no, llavors em trucava, em deia, m'agrada molt, el to m'agrada molt, i bueno, I bueno, molt bé, la veritat és que va ser una relació molt, molt cordial amb aquest home, vull dir, no, és el màxim que he pogut parlar amb gent de l'Església, perquè no, ja dic, no he anat a escola de monges, el meu contacte amb l'Església ha sigut bastant escàs, però va ser divertit, va ser una experiència. Després, el que és l'edició no va anar tan bé, perquè ho feia una editorial de Madrid bastant nefasta, i com va passar la maqueta, perquè la noia de Madrid es pensava que sabia català i em deia, és que hi ha coses més rares, veu coses més rares, i em ensenyava coses i dic, molt rares, no, són així, no? I llavors dic, bueno, deixa'm veure la maqueta. Més a la maqueta ja em trobo que totes les geminades havien caigut, tot el punt volat, tots els punt volats havien caigut, no hi havia ni un. I dic, però perdó, dic, no es podeu posar col·laborar, no? Dic, no podeu posar, no. És, ah, no, i esto com és? No, no, és que hi ha un punt volat. Diu, és que aquí no lo tenemos. Dic, home, dic, pues s'ha de posar, busqueu-lo, perquè no podeu deixar així, home. I llavors, total, que em va tocar buscar totes les elles amb un PDF, amb sort que eren PDF i no eren paper, buscant elles, perquè clar, no totes eren les geminades, no? I no sé, ja no vaig voler saber com havia quedat, de veritat, no vaig dir, vol el llibre? No, no cal, no, no cal, més val que no el vegi. Bueno, ja està, ja el passo, que he ratllat prou. Hola, jo em dic Maria. No, jo també volia agrair això, el que deies tu, perquè jo no conec a ningú, ja us ho diré. No surto mai, i a més visc a la Quinta Forca i no em socialitzo, la veritat, i per això penso que està molt bé. I per això vaig acceptar de venir, vaig pensar, mira, serà una bona oportunitat. Jo el que, una cosa que va ser bastant bèstia, que finalment no vaig acceptar, eren unes condicions draconianes. Em van trucar, no sé si era un 8 o 9 d'agost, i em van dir, escolta, és que necessitem que ens tradueixis, bueno, fes-nos una prova, no? I res, era un capitulet petit, curt, molt fàcil, jo vaig trobar fàcil, vull dir, era factible fer-ho, no, és que ho necessito per finals d'agost, i a més et pago, no sé, una misèria, i va ser un no.
el primer moment vaig pensar, sí, ho faràs perquè ho podria fer, no? Però després vaig pensar, no em dóna la gana, em perdré les vacances, hauré d'enxufar els nens a no sé on, i a sobre em pagaran poc, i a més amb exigències vaig dir, no, i estic contenta d'haver-ho fet. Em sap greu, perquè no acostumo a dir que no, però vaig pensar que no em donava la gana, que podia permetre'm el luxe, no?, de no deixar-me trepitjar. I és una de les coses que crec que ens falta per fer teràpia, no? Que estàs molt sol o molt sola, no?, davant de l'empresa, no?, qui sigui, és igual. I que a més normalment no només treballes amb una empresa, treballes amb diverses empreses, i n'hi ha que són molt respectuoses i n'hi ha que no. I no tens a vegades armes on agafar-te, no? I quan ho necessites, doncs has d'agafar això a 12 mans, el que sigui, i és terrible. Jo penso que en aquest sentit ets molt vulnerable, no? I a vegades necessites això, molt rodatge, per poder dir, doncs, guaita, jo aquestes condicions no les accepto, no? Això de les traduccions a quatre mans, jo penso que a vegades, si són les creatives, no les comercials, les que t'imposen, són les millors. De fet, jo penso que moltes traduccions, jo les he, algunes meves, però altres de companys que conec, les hem acabat fent junts, perquè participa, o sigui, un altre traductor té les mateixes preocupacions que tu, no? Si aquest to, si aquesta paraula, si hem de fer aquest tractament, no sé, si s'entén, si el públic de fora, no és com un corrector, sinó que va més enllà, no? A vegades les faltes d'ortografia ni les veiem, però totes les qüestions d'estil, aquestes decisions que cada vegada que comences una traducció has de prendre, no? I jo començo de zero cada cop, no? No sé, no, a vegades amb un llibre has fet una cosa i el següent fas una radicalment diferent, no? És una decisió que vas valorant i comences els primers capítols temptejant, no? I després vas tornant. Jo a vegades veia un dia, hi ha una cosa del Word que no sé com vaig tocar, que et grava el que fas, i llavors vaig pitjar el play i em vaig adonar de les moltes vegades que escrius, esborres, reescrius, tornes, saltes, puges, baixes, o sigui, jo no sé si vosaltres sou més organitzats, però jo vaig pensar, estàs grillada, perquè no estava aquí a tenir un moment. I jo no me n'adono quan ho faig, però ho faig, eh? I suposo que és una manera de treballar, no? I t'apuntes notes i després em trobo notes a dintre d'altres llocs i que havia perdut, no? I mil paperets i coses, no? Jo us volia preguntar si vosaltres, abans de traduir un llibre, agafeu informació de l'autor, llegiu altres novel·les, feu tota aquesta feina de preparació que et diuen teòricament que has de fer, o et llances al buit i que surti el que sigui. Què feu? A qui queda? Jo em llanço al buit. Normalment sí, perquè a vegades penso que el lector que llegirà l'obra també va així, va sense conèixer, no? I no vull que m'influeixi, ni comentaris crítics, ni res. Això ho faig després, quan corregeixo. Llavors sí que llegeixo crítica i busco altres coses, però al moment de traduir no, vaig en blanc. I llavors em trobo el que em trobo. I a vegades és horrorós. Bueno, ja ho sabeu, no? Que les traduccions a vegades les més bones són les que t'han fet patir més. Jo en aquell moment estàs allà i dius, però qui em mana a mi fotre'm amb aquest sidral, no? Sí, quina necessitat tinc, podria estar fent una altra cosa, no sé, més fàcil. I bueno, però sí, ho faig així, mira, no sé, són sistemes. Sí, de fet, això que deies que et va gravant el que fas, que és el mateix que el control de canvis o no? No, és una altra cosa. Ah. Ah, jo no ho he vist mai, això. Sí. Sí. Sí, ens ho... Bé. Vaig fer un curs de traducció audiovisual i ens van ensenyar el que era la macro, i és una cosa que ara me'n recordo, perquè fa 4 anys que ho vaig fer i no ho he tornat, perquè no ho necessito, però en un moment donat, si has de, jo què sé, per exemple, canviar números i posar asteriscs o al revés, i és tot un document, i bueno, hi ha maneres per fer-ho més àgil, i això se'n diu una macro. Llavors, sí, sí, et queda tot... Jo no ho vaig gravar amb consciència, vaig anar fent. No? Si dieu coses diferents.
No, les macros són unes eines que si no les coneixeu us les recomano infinitament perquè automatitzen una part de la feina, doncs, per exemple això de buscar totes les elles ho podries haver automatitzat, etc. Però i no sé, si has de canviar estils o alguna cosa així va molt bé, i això que tu dius és una altra funció, que, perquè tu una macro pots, és com una manera de pseudoprogramar a nivell molt bàsic, llavors tu pots programar perquè gravi i després t'ensenyi com si fos una pel·lícula, diguem-ne, el que tu has estat fent, però són dues coses diferents. Això que tu dius es pot fer amb una macro. Sí? I una altra cosa que se m'ha acudit mentre explicaves això és que de fet potser el tàndem ideal seria tàndem traductor-corrector, no? Perquè a vegades... El millor és el tàndem... No, jo crec que és el tàndem traductor-escriptor. Jo l'última he tingut, la penúltima de fet, vaig tenir la sort de traduir la novel·la, la Matthew Trick, columna de pública. Sembla que ja hauria d'haver fet, però potser el mes que ve, o octubre o novembre. Quan la vaig tenir traduïda, que no tenia per res de fàcil, perquè el tio té un estil molt viu, molt col·loquial, molt actual, molt britànic en tota la redacció, i clar, ell redacta de manera que assumeix que tu ja ho entens perquè ets anglès i ja saps què és tot allò, però a l'hora de passar-ho al català, compte. I llavors el vaig enganyar perquè pugés un cap de setmana a casa i junts vam repassar tots els dubtes que hi havia apuntat a la novel·la i algun altre que no havia apuntat, i va anar sortint sobre la marxa. I va ser dur perquè, a més, ell havia de marxar el dilluns, el dimarts del matí per força, si anàvem a contrarrellotge, però ens vam passar molt bé i crec que vam fer una feinada molt maca de cara a la traducció. Ara, clar, això és una sort, suposo que. Però això mateix també es pot fer amb el corrector, més que res, ara parlo com a correctora, per vosaltres mateixos, per estalviar-vos també després, enrabiades i feina i haver de revisar correccions que no, vull dir, n'hi ha molts que ja ho fan, allò de fer una nota pel corrector, els noms, no sé què, però sí, sí, els paràmetres. Sí, però tampoc està malament que l'editorial us posi en contacte, perquè sí, vull dir... Jo amb la de la Kingsolver, aquesta de la Bíblia, vaig demanar una correctora, perquè no en tenien cap designat, I em van dir que sí, i vam treballar aquí, doncs, o sigui, ella anava revisant tot el que jo feia, i n'anàvem parlant, em suggeria canvis, va ser perfecte. Però clar, a més era una persona que jo ja coneixia molt, que havíem treballat juntes com a correctores al Parlament, i ens coneixíem molt, i també en vam aprendre, diguem, veníem de la mateixa escola, i era molt, molt respectuosa, i a més ho va passar molt bé, o sigui que va anar molt bé. Sí, és un luxe. Sí, jo dic que clar, és, treballar amb un escriptor, amb l'escriptor és fantàstic, i en això segur que tenim experiències de tot, perquè hi ha escriptors, si us poseu en contacte, normalment les editorials t'ajuden a posar-te en contacte amb l'autor, i n'hi ha que contesten amablement i t'ajuden en tot, i n'hi ha que t'engeguen a pastar directament i que no volen saber res absolutament del traductor. Això ja... Però a l'hora de treballar, que deies de treballar amb l'escriptor, jo em vaig trobar en aquelles jornades de Ferrera, vull dir l'experiència al revés, negativa, diguem, no? De les jornades que es fan a Ferrera, de Pallars, que ens vam ajuntar dos poetes suecs, dos traductors del suec al català i dos escriptors catalans, de les 9 del matí a les 9 del vespre, intensiu, i al vespre llegíem els poemes, etc. Doncs que quan sortia un dubte, perquè clar, l'Albert Herranz i jo, que érem els dos traductors, clar, estàvem com, ens sortia fum del cap, perquè tenies a un cantó l'escriptor, el poeta, i a l'altre amb precedisses, o que volien saber què deia aquell poema en català, i t'havies d'anar traduint sobre la marxa, diguem, era bastant, diguem, intens, però quan de vegades tenies un dubte i preguntaves i volies comentar amb el poeta, i la cara de pàl·lid i de pànic del poeta quan et deia: no sé què volia dir aquí, no me'n recordo, ah, ben mirat, no m'ho havia plantejat, i et quedes així, dius, però, i aleshores dius, i et diu, amb cara de, inventa, no? Dic, inventi jo, i en persones diuen, doncs vinga, inventem, no? Vull dir que això també hi ha, diguem, l'experiència de pànic, de, és que no sé què deia, és que no m'ho havia plantejat.
Sí. Sí, i tant, i tant. Jo no he dit res, però qui vulgui parlar demana el micròfon i el passem, eh? Perquè a mi això em va passar amb en Camilleri. Sí, perquè al principi encara el podies trucar i parlar-hi, i doncs, un dels dos primers llibres que vaig fer al Camilleri el vaig trucar per alguna frase feta que no la trobava en lloc, no sabia ben bé què era, i em diu, ah, això vol dir el que sigui. Dic, home, no, això aquí no lliga gent. Diu, ah, doncs no ho sé, posa-hi una altra cosa, no me'n recordo. Quins, heu conegut gaires autors dels que heu traduït? Bueno, sí, jo per mi, per personalment vols dir, jo n'he conegut un parell. Per mail sí que potser és més fàcil, que et trobis després. L'Helena Anderson, que va venir l'any passat a presentar la seva novel·la, sí. I molt bé. I la vaig poder conèixer, bueno, vam tornar a trobar a Estocolm fa uns mesos, vull dir que sí. Però no és gaire habitual, vaja, en el meu cas no gaire habitual. Jo sí vaig conèixer en Vikram Seth, que va venir a presentar una novel·la, i jo havia traduït un llibre de viatges d'ell, però va ser encantador perquè em va dir, va, quedem i m'ensenyes la teva ciutat, i vam anar passejant i va ser un dia fantàstic. Després vam anar a dinar amb una colla de gent i realment era molt proper, i deia que els traductors era qui millor coneixia els seus llibres, millor que ell, deia, perquè clar, diu, jo faig la meva novel·la, acabo el procés i me n'oblido, diu, però vosaltres teniu una visió microscòpica de l'obra. I no, va ser realment interessantíssim, perquè ell com a persona és molt interessant, però a més molt natural i realment encantador. Jo em sembla que només he conegut el Matthew. A vegades he estat temptat de posar-me en contacte per e-mail, però no ho he fet. Però aquí també hi hauria una petita reivindicació a fer als editors, perquè llavors a vegades resulta que ve l'autor a presentar la novel·la i no et conviden, ni tan sols t'ho diuen. Jo una vegada m'he trobat, una vegada per exemple va venir el Boeing, i una altra vegada, doncs igual el Lurrit. Em sembla que va ser el Lurrit que em sabia molt greu, que venia a fer el que fos, i a més a presentar les traduccions del llibre, i em vaig enterar al cap d'una setmana que havia vingut, al cap de 3 dies, perquè en aquest cas Empúries, podia haver-ho dit, però no m'ho van fer saber. Jo amb això també vull defensar, parlant d'això, les petites editorials, no vull criticar les grans, però aquí tenen molta més sensibilitat. A mi va passar un dels últims llibres que he traduït és del François Tomasó, que l'ha traduït als del revés, i no sols vaig conèixer l'autor perquè va venir a presentar-lo Tiana Negra, i és un llibre de novel·la negra, sinó que em van fer, bueno, van convidar sempre a tots els actes que anava, parlar amb ell, sopar amb ell, va ser fantàstic, i ell estava encantat de conèixer la seva traductora, fins em deia, perquè és un senyor que sap una mica de català, que té una casa Cadaqués, i em deia que li agradava més en català que en francès el seu llibre. Vull dir, i en canvi em va passar, com has dit tu, que vaig fer una cosa del Big Better i em vaig entrar per la premsa just el dia que el presentava a l'Institut Francès, i vaig dir, ostres, ho podien haver dit, no? Trobo que t'han d'avisar d'aquestes coses, que menys, no? I evidentment entre el públic no em van posar a cap lloc, ni em van deixar parlar-hi, ni perquè el senyor aquell és molt intocable, no? I sap greu, perquè has conviscut amb aquella novel·la un temps, no? I te l'has fet molt teva. Clar, doncs és una mica el que parlàvem de les bones i males pràctiques a vegades editorials, que s'ha de reivindicar. No sols posar noms a les cobertes, sinó aquests detalls que s'han de tenir amb els traductors. O quan presenten una novetat a la ràdio, doncs en comptes de, jo què sé, a vegades també faria gràcia quin és el traductor o traductora d'aquella novetat, no? De parlar-hi, no? Doncs no. Jo no he vist mai, no ho he sentit mai. Que ara es comença a fer més, sobretot les editorials més petites, que també jo crec que tenen més, per la meva experiència, més sensibilitat amb cuidar més el traductor i fer-lo més visible i participar més de la publicació de la novel·la.
i algú et demana que facis, escriguis un pròleg o un epíleg, ara comença, i t'ho diuen així com si t'estiguessin proposant una cosa estranyíssima, no? Diuen, i tu t'atreviries a escriure alguna cosa? Perquè clar, quan parles amb l'editor i et veuen que parles d'aquell autor, potser és un autor que t'agrada o que no, i en parles, diguem, amb una mica de passió, diguem, és un llibre que, no sé, un autor que has llegit, que t'agrada, i diuen, ah, doncs això estaria molt bé, podries escriure, fer un petit pròleg? T'atreviries a fer? Dius, home, doncs clar, vinga, i això comença ara, sí, perquè t'ho diuen com gairebé amb la boca petita, no? T'atreviries? Diu, per què el traductor? Si el traductor potser és un dels que coneix, no? A banda dels crítics, etc. Sobretot els que fem llengües exòtiques, com la literatura escandinava, que hi ha molt pocs crítics que coneguin literatures així una mica llunyanes, diguem, i el traductor normalment és el que fa una mica més introductor i te trobes, escriu un pròleg, no? I això jo crec que també s'ha de reivindicar en el manifest, a banda de la visibilitat de posar el nom a la coberta, anar a les presentacions, fer pròlegs, fer epílegs, fer articles, sí. És que cal començar per alguna banda, no? I és clar, jo m'imagino que un escriptor ve aquí a Barcelona a presentar l'última novel·la i n'hi ha de tot, m'imagino, però si és una persona sensible i veu allà la pila de llibres a la llibreria on està fent la presentació, el seu llibre amb el seu nom i a sota un nom d'algú que no sap ni qui és, jo crec que una mica, si és sensible, és una mica de curiositat ha de tenir, no? per saber qui és aquella persona, no? Qui ha estat el primer lector de debò de la seva obra aquí, no? per poder-la trasbassar després al català, no? Jo vull explicar una anècdota d'això. Això que dius tu, el Doctorow sempre demana dels traductors d'altres llengües que li enviïn un currículum actualitzat i sempre demanava una mostra del que estaves fent, que dius, però si aquest senyor no sap català, és igual. Però ell s'ho mirava i deia, sí, aquest m'agrada, eh? Vull dir que tenia curiositat, sí, suposo que devia conèixer alguna llengua francesa, segurament el francès, alguna llengua romànica, però que tenia interès, no? I volia saber qui el traduïa, no? A la llengua que fos, llavors demanava dades. No hi podia, jo no hi vaig contactar mai, no hi vaig parlar mai, vull dir, també era una mica un divo, no? Però de totes maneres mostrava aquest interès. Jo penso que és bastant legítim i que m'imagino que la majoria d'autors els hi deu preocupar mínimament, no? De dir, la meva obra com arriba al públic de tal lloc o tal altre, no? L'Anna diu que no. Sí, sí, val, d'acord. Hi ha de tot, no? Sí? No sé. Jo penso que, bueno, no sé, si jo escrivís a mi m'agradaria saber. Però sí que no se'm sent. El Lurid deia, devia encarregar algun amic seu d'aquests que saben català, perquè coneixia gent per aquí, que revisés la traducció. Perquè per una banda em van felicitar, i per l'altre em van renyar per un parell de pifiades que s'havien escapat. Aquelles frases de sexe que ja ho veus que ha de ser allò, però que em vaig equivocar i ho vaig traduir més o menys literalment i la vaig pifiar. I van així, em van felicitar i castigar. Clar, perquè... Algú li va revisar. Clar, jo crec que a vegades et sents una mica, no? Quan això que dèiem, que no t'avisen, no? Quan ven el... Dius, ara què he de fer jo, no? Hi he d'anar, m'hi presento, no m'hi presento, seré com un parent d'aquells incòmodes que es presenta de cop i volta en un casament, no? I que hi té alguna cosa a dir, no? Però esclar, sí que s'agrairia, doncs, que les editorials, a més de posar els traductors a les cobertes, doncs, també tinguessin aquests detalls. No? I que... De cara a la seva projecció comercial, crec que seria bo. Sí, sí, sí. Un altre tema que ha sortit mentre... Sí. Que hem d'anar acabant? Sí? Bé, només us volia preguntar una coseta. Ha sortit el tema del context, i el Ronald explicava, doncs, que és important fer arribar el context, no? Notes sí o notes no? Perquè això és un debat. No. Referèndum. Moltes vegades és l'editor. No, referèndum no, llibertat. Jo penso, si és una novel·la,
Notes no. Jo n'hi he posat, però si ho pots evitar, millor, i si afegeixes un... no sé, busca't la vida, però notes no. Ara, si l'objectiu és una novel·la divulgativa o amb finalitats educatives que convé explicar, llavors és una altra història, perquè té aquesta funció didàctica o de... i a vegades que és inevitable, perquè és que allò no ho pots explicar d'una altra manera, però al mínim, al mínim. Hi ha d'haver un cas, com el que explicava ella, que siguin absolutament indispensables. Jo no, una vegada més, es veu que aquesta nit toca, em sembla que en el Ritz sí que em vaig posar algunes, perquè hi havia frases, estrofes, que si no deies alguna cosa no hi havia manera d'acabar-ho d'aclarir què volia dir. Però excepcionalment, excepcionalment. No, només anava a dir, notes a peu de pàgina o notes al final? Perquè si llegim, per exemple, en anglès, el llibre, la novel·la, la gran novel·la de Kipling, sobre el nen... Kim. I llavors, clar, és que surt, surten en cursiva, surten coses en sànscrit i surten noms que no sé. Llavors, tot està amb un índex ordenat al final del llibre que no fa nosa. Es tracta ja no d'una traducció, sinó d'una obra. O passa el mateix amb Cry the Beloved Country, Plora Pàtria Meva, Alan Payton, com que fa servir paraules de Xhosa o dels africans. Llavors també el que llegeix en anglès, sense que sigui una traducció, surt aquesta diversitat. Llavors al final, i és una solució, jo ho he fet també amb Canigó, tot ho explica al final, amb un índex. Jo, com que havies fet referència a les notes d'ell, només volia dir que és un cas diferent, potser, de traducció. No, vull dir que és que les notes teves i a part pel tipus de text, les notes són filològiques, és més com si fos una edició crítica, una traducció crítica, o vull dir que és diferent. I aquí en el públic volia dir alguna cosa. No, jo estava pensant en el cas teu de la Bàrbara Kingsolver, aquest llibre que has dit, amb el fragment d'aquesta noia que parla d'aquesta manera tan peculiar, pot ser interessant que el lector sàpiga com és l'original, i a més que poden haver-hi molts problemes. En l'edició castellana hi havia moltíssimes més notes que a la catalana. Ja. El traductor castellà va optar per explicar moltíssimes coses. Jo potser més per adaptar. Ja. Però sí que n'hi havia, en tots els casos. Bé, doncs, ara sí que no, hem d'anar... jo em sembla que abans no ho he dit, però des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana donem gràcies també a l'Institut d'Estudis Catalans, perquè em sembla que és el quart any consecutiu que podem gaudir d'aquest espai. L'any passat ho vam fer una sala, i el Jardí Mercè Rodoreda és un espai fantàstic, i esperem que la col·laboració continuï molts anys més. I moltes gràcies a tot el públic per haver-nos acompanyat, als companys i companyes traductors que s'han deixat ensarronar. Em sembla que hem passat una bona estona, tampoc no us ho heu passat malament, no?, aquí exposant-vos en públic. I bé, el que ens agradaria és que el dia 30 de setembre, el Sant Jeroni, continués sent un dia festiu, continués sent un dia reivindicatiu, i que comencéssim ja a matar aquesta figura del traductor, de la víctima, no? Que pobrets, que això ja no, val més que no. I res, moltes gràcies, i esperem que l'any que ve us engresqueu a acompanyar-nos un altre cop. Gràcies.